Bon dia a tots, anem a parlar de l'estructura de la membrana I a identificar alguns orgànuls membranosos. La membrana està formada per una bicapa de fosfolípids I per proteïnes integrals I perifèriques. Les integrals travessen la membrana I les perifèriques estan unides dèbilment a una de les capes. També troben sucres I colesterol a la membrana celular. Els fosfolípids estan formats per dues cues hidrofòbiques I un cap hidrofílic. El cap es situa cap a l'exterior, mentre que les cues es situen cap a l'interior, formant-se la típica estructura en bicapa. Alguns orgànuls membranosos són el mitocondri, el cloroplast, el reticle endoplasmàtic, etc. El mitocondri té una doble membrana. La membrana interior es plega formant-se les crestes mitocondrials. Els cloroplasts, orgànuls característics dels organismes eucariotes fotosintètics, també tenen una doble membrana, una externa I una interna, I estructures membranoses internes com els tilacoids. El reticle endoplasmàtic també és membranós, denominant-se reticle endoplasmàtic rugós si conté ribosomes associats. En canvi, els ribosomes són orgànuls no membranosos de petit tamany, formats per dues subunitats. La seva funció és intervenir en la síntesi de proteïnes. Les proteïnes sintetitzades en els ribosomes del reticle endoplasmàtic rugós I altres molècules viatgen cap a l'aparell de Golgi on són modificades. D'allà, són transportades en forma de vesícules, algunes de les quals es fusionen en la membrana alliberant el seu contingut a l'exterior. Són les denominades vesícules de secreció.